El projecte Tribici és un projecte de mobilitat sostenible i d'àmbit social. És un projecte basat en bicicletes cargo bikes d'assistència elèctrica i d'ús compartit. El que volem aconseguir en aquest projecte és que el màxim de persones deixin de banda l'ús dels vehicles convencionals. El projecte Tribici va destinat a les famílies, a les empreses i al servei a persones. La idea del projecte és tenir per diferents punts de la ciutat o poble on estigui en marxa el projecte, tenir diferents punts de recollida. Tots els socis de la cooperativa podran fer ús d'aquests vehicles. Les bicicletes poden portar fins a 4 nens o nenes i un total de 5 quilos. Pensem que el projecte Tribici facilitarem la mobilitat diària de les famílies, a l'hora de portar o recollir els nens a l'escola, per anar a comprar o simplement per l'oci familiar. L'objectiu del projecte no només és la mobilitat sostenible, volem anar molt més enllà. És un projecte amb una dimensió comunitària. Transformarà l'impacte social i ambiental dels usuaris en l'entorn més proper. Com a projecte cooperatiu, els usuaris tindran un pes important en la gestió del funcionament de Tribici. Volem fomentar la bicicleta en les empreses i autònoms, a tots aquells professionals que necessiten desplaçar-se amb regularitat. Tribici els hi proporcionarà un mitjà de transport que els permet portar un volum de càrrega important, repartiment de productes alimentaris, servei de manteniment o neteja, restauració i venda ambulant, missatgeria, fotògraf. Tribici pot ajudar a obrir noves possibilitats d'activitats professionals basades en la bicicleta. La idea és fer arribar el projecte a totes les persones que no tenen capacitat d'anar en bicicleta, col·lectius amb dificultats de mobilitat i també crear una connexió intergeneracional entre els usuaris i el conductor.